Bona nit, benvinguts a aquest tercer lliurament d'aquestes entrevistes electorals que fem cada nit en TV3, en Televisió de Catalunya. Avui amb Sergi Domènech, que és candidat de Catalunya en Comú Podem. Doncs bona nit, senyor Domènech. Bona nit. Vostè mira les enquestes? La veritat és que poc. Uh, però sí, me les haig de mirar, evidentment. Bueno, una miqueta sí, suposa, no? Suposem. I sap, Suposem que, els... I sap que els dona a vostès un paper, encara que després parlarem mm. respecte a representació, però sí un paper que podria ser decisiu en l'actual aritmètica parlamentària que va sortint amb aquestes enquestes. I, per tant, si em permet, m'agradaria fer-li tres preguntes directes. D'acord. La primera, i una miqueta ràpida, també si pot ser. Farien vostès president Miquel Iceta amb el vot eh, del Partit Popular o l'extensió del Partit Popular i el vot de Ciutadans o l'extensió de Ciutadans? No, perquè la nostra pretensió és construir una majoria alternativa que no passi efectivament ni per... Ni per, ni no passi per l'acceptació del 155 i molt menys per coalicions formades en Partit Popular i Ciutadans. Per tant, no ajudarien a la investidura del senyor Miquel Iceta? És a dir, nosaltres el que, la pretensió que tenim és construir una nova majoria eh, uh -huh. que surti dels blocs, i, i vostè el que m'està parlant és d'un bloc. pues uh -huh. doncs jo ara parlaré dels altres dos blocs, o de dos blocs més. Uh -huh. Farien, en canvi, vostres president Oriol Junqueras, amb el vot o l'extensió de Junts eh, per Catalunya i de la CUP? I amb el nostre, no, no la... Farien vostès, amb el seu vot o amb l'extensió de vostès, contribuirien a la investidura d'Oriol Junqueras? És a dir, miri, és que això no... Crec que va de noves polítiques i de superar l'etapa que està vivint Catalunya en aquests moments. Eh? Mm -hmm. I quan va de noves polítiques i de superar l'etapa que està vivint Catalunya en aquest moment, no és una situació estàtica. Nosaltres eh, som decisius, o podem ser decisius, per transformar la situació, no per eh, purament decidir entre dues situacions que crec que no, no, no ens obren a solucions. Per tant, nosaltres construirem i estendrem la mà a totes aquelles forces que compleixin, com a mínim, tres condicions. Un moment, perquè Perdó. això seria la tercera pregunta. Ah, no, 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 si no vols, perquè... ja passem a la tercera. No, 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 perquè la tercera és la mateixa, però vull que vostè m'ho diga o que vostè m'ho comente sí. d'una manera explícita. Tampoc ajudarien a la investidura de Carles Puigdemont com a president de la Generalitat? No. De cap manera? De cap manera. Molt bé, aleshores expliquen vostè eh, quina és la teoria que tenen sobre com ha de ser un govern de, de progrés i quin govern ajudaria en vostè o a quin president ajudaria amb vostè a investir. Nosaltres creiem que ara mateix Catalunya es troba en un atzucar claríssim, en eh, una situació de vulnerabilitat que li ha portat, eh, bueno, evidentment, el Partit Popular, la, els seus elements repressius i l'aplicació del 155, però també una unilateralitat que més enllà de si ha sigut efectiva o no practicada eh, contra el PP o contra l'Estat, eh, ha portat a decepcionar una part del país i a deixar fora una altra part del país. Uh -huh. eh, creiem que això ens ha situat, com a catalans i catalanes, un moment d'una certa debilitat enfront de moltes situacions que estem vivint en el 155 i per poder encarar el futur. I per tant necessitem un nou govern per una nova etapa que ens permeti recuperar la dignitat i que ens permeti posar en el centre a la ciutadania de Catalunya. I això significa un govern que posin al el centre els drets mm. socials, no per alidir la construcció nacional, sinó per fer més forta aquesta recuperació de dignitat, aquesta recuperació de l'autogovern, aquest avenç uh -huh. real amb l'autogovern, i creiem que això es fa a noves majories progressistes. Per tant, la nostra proposta no és ser claus per decidir entre dos blocs. La nostra proposta és que eh, en la política de blocs, ens estem fent més dèbils col·lectivament. Dos petites impertinences, per tant. La primera és sí. que les enquestes a vostès es donen ara 6, 7, 8 diputats, mm -hmm. i per tant, des d'aquesta forquilla, poc es pot fer en aquest sentit, no es pot ser un motor d'un gran canvi, com diu vostè, bueno. i després és que això elimina d'entrada tots els candidats actuals dels altres partits, absolutament tots. No, aviam, pr bueno, primer per les enquestes. Eh? Mm -hmm. uh, jo he sigut candidat la primera vegada que em vaig presentar com a candidat uh -huh. m'hi vaig presentar que ens donaven les enquestes sisens. Uh -huh. I de fet en una situació diferent, és a dir, molt diferent perquè ara estem vivint uns moments dramàtics, però en una situació que ens donaven sisens, que a més ens deien que miri, el, el, el que vostès intenten construir uh -huh. no és rellevant en termes de com està plantejat el debat de país, i es recorda poc però en aquell moment les enquestes donaven primers ciutadans. Uh -huh. Es Recorda poc, perquè a vegades i, i vam acabar guanyant les eleccions nosaltres i Ciutadans van ser cinquens, ah, no, no Jo recordo aquelles enquestes i els últims dies a vostès ja els donaven un paper important, una posició molt important. Ja jo, parlaven no, de ser... Eh, bueno, en tot cas, que... Primer, que les enquestes són enquestes... D'acord. Eh, I segon, eh, això però invalida però... tots els candidats de totes les altres opcions polítiques actuals. Perquè no, tots els no, no, candidats... Si nosaltres doncs no, no, doncs estem disposats a seure Uh, per construir una nova majoria progressista uh, i estendre la mà a aquells que surtin, efectivament, de qualsevol pretensió de que, de que les alternatives es construeixen al Partit Popular uh -huh. i a aquells que surtin també d'explicar-nos de, d'explicar-nos que es podia desconnectar del Partit Popular i que al final ens hem trobat el Partit Popular a la cuina d'autogar de, de Catalunya. Nosaltres pensem que el Partit Popular no desconnectes, o el fas fora o no el fas fora. Em desmentirà vostè o no em desmentirà, no ho sé. Uh, però en tot cas això vol dir uh, amb determinades opcions sí i amb algunes altres no. Em desmentirà amb PP no? No, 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 amb... no el desmentiré, per tant no. Amb no. PP. no. Amb Ciutadans? No. Tampoc de cap manera? Molt bé. Uh, amb Junts per, eh, per Catalunya? No. Tampoc. Tampoc. Amb el Aprient. PSC? Eh, amb, el, amb, el, amb, el, amb, amb un PSC que segueixi recolzant el 155 uh -huh. i que eh, pensi que es poden construir alternatives aquí i a l'estat eh, per tancar Ciutadans i PP, eh, amb un PSC que ara mateix s'ha convertit en el vot segur a Rimades, no, ara bé el nostre resultat... Només li queden dues opcions polítiques. No, però... La CUP? No, jo crec que... no, doncs... Però és que, no, és que no, tenen però... Si el PSC i el PSOE, que... i el PSC i el PSOE ja estan inventant. m'agradaria transmetre una idea. Uh -huh. La situació que estem vivint és una situació de bloqueig, efectivament, però no és una situació estàtica. És una situació que es pot transformar a partir del que decideixi la gent el dia 21. Uh -huh. I nosaltres doncs el que pretenem no és en una situació estàtica decidir entre una, una situació estàtica i una altra situació estàtica. El que pretenem és transformar la situació estàtica en dinàmica. Per tant, que el nostre resultat pugui significar, efectivament, una transformació de la situació a Catalunya i de la situació política i pugui transformar també els actors. Per tant, però... estem demanant que en posicioni sobre situacions estàtiques. I la política, uh -huh. la política, la política és transformar les situacions. Uh, per a transformar els sectors, podria, podria voler dir ara, tal com ho diu vostè, canviar opcions i candidats. I canviar fins i tot moltes opcions. Vostè diu, amb l'actual PSOE, que no veig jo, ni crec que cap analista pugui pensar-ho així, que canvia la seva opció o opinió sobre el 155, i amb l'actual PSC, no. Per tant, eh, si vostè no canvia el PSC i el PSOE en qüestió de dos mesos, eh, no els adjuntem en aquest govern de progrés. Els descartem també. O sigui, jo crec que la, la... És que a final no es queda ningú. El principal factor per transformar la situació ara mateix, i, i humilment, eh? uh -huh. humilment, perquè això finalment ho decidirà la ciutadania, la principal proposta per transformar la situació actual que hi ha en aquests moments eh, som nosaltres. D'acord, i per tant, el govern de progrés serien vostès. I si no tenen majoria absoluta, no hi hauria manera de fer res. Uh -huh. Ens quedava la... la CUP i Esquerra Republicana. Trans... Consideria... Transformar la situació uh -huh. significa produir uns resultats que no signifiquin mantenir-nos al bucle que estem en aquests moments, perquè és un bucle que ens fa vulnerables com el país. Transformar resultats és construir la recuperació d'autogovern i anar més enllà de la recuperació l'autogovern i transformar resultats significa que tot allò que es diu que ja està fet, que ja està decidit i que aquí només hi ha dos possibles opcions. Un camí que porta irremediablement sembla ser, a una presidència de diners arrimades, que crec que seria una notícia pèssima pels catalans i catalanes, o un camí que porta irremediablement a una presidència de Junts per Catalunya, jo el que dic és que els camins no estan triats i que això ho decideix la gent i que nosaltres som efectivament els que garantim que cap d'aquests dos camins es, es, es camini, sinó que es construeixi un nou camí que ens permeti solucionar el bloqueig actual que tenim. Per tant, vostè el que està demanant és el vot, però no està especificant què passaria després perquè vol canviar les diferents opcions. Crec que estic especificant molt. És a dir, no, és que em sembla que és molt clar. Vostè planteja que decidir significa decidir entre dues opcions predonades. No, no, no. Jo no. dic, decidir és transformar la situació. I transformar aquesta situació significa construir un govern de majoria progressista que posi en el centre, perquè no hi ha país sense la seva gent, que posi en el centre la gent per construir el país, bueno. i ja crec que això, eh, o, qui ho representa d'aquestes maneres, en aquest moments de forma més coherent, som nosaltres, i que pot ajudar a que altres també tinguin cap atemptat. Com cap que resulta equip. que vostè, un govern de progrés, tal com mirem... Ara vostè diu que les enquestes no són de tot cribles, i té tota la raó del món, mm. perquè són situacions canviant, sí, som, i no sempre sí, l'encerten, sí, de vegades, estem en una situació dramàtica. No sé. Però al final, cal una majoria. I calen, i calen 68 diputats al Parlament sí. de Catalunya per muntar una alternativa de govern que sigui sòlida. I els li estic dient, a no ser que vostès no puguen aconseguir aquests 68 diputats, mm -hmm. que per ara sembla que no serà del tot així, mm -hmm. en qui més pactarien? I vostè me diu, ah, no, pactaríem amb unes opcions que volen canviar. I jo dic, molt bé, però no sé si en dos mesos podrem canviar el PSC o podrem resituar la situació política jo de manera crec, jo, que... Jo crec que hi ha situacions en les quals uh, hi ha gent uh, que no voldria estar en una habitació del pànic amb eh? una habitació del pànic i el camí que estan seguint els porta a una habitació del pànic eh, amb, amb el senyor García Albiol i la senyora Arrimadas i hi ha gent que en aquests moments eh, fa molt temps que proponen que s'ha de construir una majoria progressista en aquest país i que a més a més tenen la rara virtut d'aquests dies de canviar de discurs cada dia. És a dir, bueno. que un dia et diuen eh, que tenim una setmana autocrítica i veiem que, escolti, no ho hem fet bé, eh, eh no, no haurien abandonat certes posicions, ens vam uh, precipitar, uh, després paren l'autocrítica, diuen que retornen a la unilateralitat, després ho tornen a negar, bueno, jo crec que en aquest moment de certa confusió que crec que ens hi ha portat uh, decisions confuses, confuses tot i que eren d'una enorme responsabilitat, i crec que aquí s'han comès de responsabilitats importants... Uh... Ara els comentarem, si vol totes maneres, uh, perdó, però, el que... No, però però no. deixem dir, uh -huh. deixem dir, jo crec que nosaltres el que estem assenyalant és un camí uh, clar de solucions, i crec que hi ha molta més gent de la que vol, de la que es vol i del que es diu, uh -huh. que creu que, que aquest país necessita recuperar la dignitat, que uh, nosaltres ara mateix representem l'única sortida, o en tot cas apostem per una sortida digna després de tot el que hem viscut en, aquest etapa, en aquesta etapa i, i representem uh -huh caminar i posar-nos en marxa com a país, poder recuperar la dignitat, recuperar el país per la seva gent i avançar d'una vegada avançar d'una vegada en el reconeixement d'aquest país i en el seu autogovern. Perfecte, dir de tota manera i per acabar, que vostè sí. ho tindreu molt complicat amb aquest govern de progrés que vol acabar constituint. Escolte, uh, se sent continuador... Sí. Una cosa, sí. és que uh, es parla molt del pressing, sí? de, de la complexitat, i jo el que vull deixar clar és dir, bueno, en aquest país el pressing s'ha practicat de moltes bandes, com uh -huh. s'ha practicat amb massa alegria qualificar traïdors els que es tenien al costat. Uh -huh. Nosaltres assumim aquesta responsabilitat. És a dir, volem sortir d'aquesta situació i sortir d'aquesta situació vol dir assumir les responsabilitats no és un problema de pressió o de complexitat. Precisament perquè és complex, assumim aquesta responsabilitat. Jo no tinc més remei ara que pressionar-lo vostè, ara m'ho he presió, ja, això. Jo. Però de tota manera... Sí, perquè ho hem de fer... Però podríem ja de ser, ser constructius així. per sortir d'aquesta situació. Però de tota situació. manera sàpiga que el pressing... em fa l'efecte que en política és absolutament necessari, sobretot quan no, no. hi ha majories so, absolutes. Si et, si et pressionen és perquè ets decisiu. Clar. I la voluntat és de ser decisius per transformar una situació... El que passa és que, és que, que no mateix, és el mateix ser decisius amb 6, 7, 8 diputats, que seran no, no, decisius... No, no, Sánchez sin molts més diputats i diputades. Perfecte. Per tant, vostè aventura que en traurà. Molt bé. Um, permet canviar una miqueta de... Va. Recuperem una mica aquesta passada legislatura en un punt molt concret. Sí. Se sent vostè continuador de la llista de Catalunya sí que es pot? Home, en gran part sí, perquè evidentment molts dels espais polítics que estaven a Catalunya sí que es pot, sí. uh, bueno, de fet tots estan també uh, en aquest nou espai polític que hem construït uh, de Catalunya en Comú Podem. És cert que la voluntat que tenim és per això ens vam configurar com a espai polític i per això a més a més tenim voluntat de seguir nos configurant com a espai polític és una voluntat d'anar més enllà del del que del que del que ha estat el passat, però sí, sí. Va el va convèncer d'alguna manera les, actus, les últimes actuacions parlamentàries i públiques dels senyors els diputats Rui Ravell i Joan si, Coscuella. Si no, si el van convèncer, ah. si el van convèncer pot ser ara el més pesat i més seriós. Oh. No, no. si els va convèncer vostè de res. Val, val, val. si no, el va, va convèncer a no, no, no. vostè, vostè les últimes actuacions públiques i polítiques al Parlament, en l'última legislatura, Home, del, del senyor Rebell... Quan ells i van, i quan ells van, assenyalar en un moment molt determinat que no es podia construir eh, el futur eh, amb la meitat del Parlament, uh -huh. i crec que van assenyalar una cosa que després ha sigut una... una veritat que no per alegria de ningú, no per ningú, eh, se'ns ha fet evidents. És a dir, aquí hi ha hagut una situació en la qual, i per això hem de poder avançar cap al futur, és a dir, una situació en la qual podem construir major reconeixement, major autogovern, dins dels anells plurals d'aquest país no només des d'una sola pregunta o una sola possible resposta. Eh, el tot, el... I, tot i que aquesta pregunta i aquesta resposta s'ha de poder donar, també. Però el van convèncer o no el van convèncer, les seves últimes actuacions? L Ho dic perquè eren els dos portaveus més visibles eh, d'aquella candidatura i, i bé, i al final van tindre, per dir-ho així, unes aparicions bastant polèmiques en alguns casos. Bé, jo crec que, van, que van, van assenyalar coses que eren absolutament certes uh -huh. i, per tant, en I... aquest sentit, eh, doncs, clar, evidentment, sí. I com és que no han repetit? Bueno, perquè en el cas de... perquè els dos van decidir que s'havia acabat la seva etapa política i, estem inaugurant una proposta que ha de progressar i avançar. Li hauria agradat vostè repescar-los? I de fer fins i tot... Eh... Bueno, és que... És que amb les converses que havia tingut amb els dos m'havien deixat prou clar que és que no volien seguir, per tant, no es va donar aquesta situació. Sap que allò va acabar una mica m'ho permetrà, perquè es va veure públicament d'una manera molt clara, com el Rosari de l'Aurora entre la gent de Podem i la gent d'Iniciativa. Uh, I ara podria passar alguna cosa semblant? No, jo crec que no, que hi ha hagut una, hi ha hagut una consulta amb un rècord històric de participació, 17.000 uh -huh. uh, inscrits i inscrites de Podem, que, que han dit clarament que quan construïm, quan construïm positivament, quan ens construïm conjuntament, uh, fem propostes que poden ser guanyadores i transformar la realitat. Uh, però jo diria que en aquests moments el país està estava... bueno, perdoni. No no, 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 sí, li preguntava això. Um, en tot cas, quina és la influència d'iniciativa ara dins de la candidatura? Nosaltres ens hem construït en um, un nou espai polític. Uh -huh. I en aquest nou espai polític... Quina eh, influència té Iniciativa? Doncs té la influència que tenen els militants del conjunt de tot l'espai polític. Més o menys que abans? més o menys que l'anterior legislatura? Més o menys que en Catalunya sí que es pot? Bueno, primer que desconec, perquè jo no estava a Catalunya sí que es pot. Bueno, però segur que se n'informava d'alguna manera. Però és que, ens, sincerament, és a dir, estem, estem construint un nou espai polític on el tot és més que la suma de les parts. És mm -hmm. un espai polític, jo crec, d'una enorme generositat, que quan hem sabut construir-ho així, hem construït propostes transformadores i guanyadores, i crec que ara mateix la preocupació principal de tots els eh, adherits, afiliats, militants de Catalunya en comú, no és d'on prové cadascú, sinó és solucionar la situació d'aquest país, que crec que és un problema. Jo certa... ho dic perquè tal com va acabar la cosa en l'anterior legislatura, i que també era una legislatura bastant determinant en el futur polític de Catalunya, en aquell moment, en el present de Catalunya en aquell moment, eh, i l ho dic perquè va passar el que va passar. Mm. I així, contestant així no li preguntaré per la influència de Podemos, perquè em dirà que tots junts estan fent una nova que, manera de... Que... Aviam, jo ara estic encarcelant una candidatura uh -huh. que en un moment extremadament complex per Catalunya i pels catalans i les catalanes. I, i crec que la, la voluntat de tots plegats i totes plegades d'aquesta candidatura, no ho crec, ho sé, és, uh, és uh, aportar les solucions que ens permetin superar la situació que estem vivint. Ara mateix aquesta situació està marcada claríssimament uh, per l'element de que tenim l'autogovern intervingut i clar, marcada claríssimament per, un, per uns governs de la Generalitat que ens van dir unes coses abans i unes coses després. Crec al... que això és l'escenari polític que ens ocupa i ens preocupa col·lectivament, perquè crec, a més a més, que és l'escenari polític que ocupa i preocupa a la majoria del a país. Aleshores, ja no li preguntaré si li va agradar el que li va passar al senyor Albano Dante Facchín amb la seva relació amb Pablo Iglesias i amb el seu partit. Val. I li ho diria perquè m'he contestarà, era una pregunta ah, val, retòrica, pensava, home. Pensava que tenia... Sí, no li ho preguntaré, ah, com dient li ho pregunte. Val, val, val. Mare de Déu. No, jo la, la relació entre el Pablo i l'Alba no, no, no la conec a, a, en directe, vull dir, això és quelcom... Però que són que... públiques, és, és públic eh, el que va passar, com és com... pública la destitució del eh, senyor el, el, el cas, el, el Dante El que, el que, el es va, va produir és que jo crec, eh, perquè jo crec que li, li podria preguntar a l'Alba, que és qui li hauria de... Jo de... no, no, ja ho ha contestat, per ah, ja, això li ho preguntava a vostè. Jo, és a dir, jo crec que l'Alba va fer una aposta, una aposta legítima, que era intentar fer una aliança, però crec, vull dir que li dic això a uh, fer una aliança amb els partits que havien governat a uh, Catalunya per aquestes eleccions i, la, i els inscrits de Podem van decidir una altra cosa. I ara crec que l'Albano està fent campanya per, per Esquerra i per la CUP, no? Sí, sí, però d'acord, d'acord, d'acord. Bé, no insistirem més perquè... Eh, I a més perquè queda també poca estona, sempre que aquestes entrevistes van ràpides i sí. m'agradaria parlar molt de vostè del programa que presenten. Hi ha un primer punt sí. que vostès una vegada més demanen un referèndum acordat, reforma constitucional, reconeixement del dret a decidir. Mm -hmm. eh, com es pot demanar això en l'actual situació política espanyola? Com es pot demanar una reforma constitucional en l'actual situació política espanyola? Bueno, nosaltres demanem canvis constitucionals profunds, però no, no, és a dir, no dos de les vies per arribar... Per nosaltres l'important és el canvi a Catalunya. Uh -huh un canvi Catalunya que ens faci més forts i fortes com a catalans i catalanes i que això pugui impulsar efectivament un canvi a, a tot l'estat. I això serà és... el dret a decidir? Sí, sí, nosaltres deman... I com es pot fer això? Crec que hi ha un element bàsic, per això parlo de la importància del que passa a Catalunya, que eh? a vegades ens fixem molt uh -huh. eh, raonablement en el que passa a l'estat, però aquí va haver-hi una cosa que s'anomenava el Pacte Nacional pel Referèndum, que jo crec que sí que agrupava, després es pot ser més o menys discutible, però agrupava aquest 80% que està a favor del dret a decidir, sí aquest pacte nacional per referèndum es va decidir que se l'apartava uh, i crec que es va trencar una unitat bàsica i una fortalesa bàsica que tenien com a catalans i catalanes i es va decidir tirar per un full de ruta de govern que no de país, perquè crec que el pacte nacional del referèndum representava el país, i per això no parlem, primer s'ha de produir, produir un pacte de claredat a Catalunya que agrupi a totes les forces socials, moltes, evidentment, independentistes, altres no independentistes. Allà hi havia els grans sindicats, i no només els grans, sinó tots els petits. Uh -huh. hi havia... Això ens Eritats... porta a la reforma constitucional? No, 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 jo crec que ho important... Ens porta això a aconseguir el dret de decidir per Catalunya? Sí, Aquesta... És... Ho dic perquè molt... estem molt acostumats amb, el, amb la... Crec que... En, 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 o sigui, el, el, els fulls de ruta ens han, ens han fet pensar en vies úniques sempre. No? Uh -huh. O sigui, jo crec que ho important aquí és l'acumulació de forces que fem com a catalans i catalanes. important aquí és començar a construir un nou acord de país que ens permeti avançar. O sigui, que construïm per decidir. Que avançar no durant quant de temps per aconseguir no, aquesta reforma? No, però deixi'm, deixim, deixim no. perquè he a contestar. Vostè em deia la reforma constitucional i la... Jo... No, no, ho dic perquè ho diu en vostès en el primer sí, punt del però, seu programa. Però, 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 nosaltres el que, el que creiem és que l'important és aquesta unitat dels catalans i catalanes i després les vies per les quals arribem als nostres objectius com a país que han d'incloure el dret a de decidir. Repeteixo han d'incloure el dret a sí, uh -huh. però no, no, no tot s'ha d'esperar uh, a que hi hagi... Uh, a, a, a decidir, perquè crec que podem avançar molt més uh, a partir de les grans majories d'aquest país, també amb l'autogovern, i podem avançar per fer efectiu el dret a decidir, and, a, aquí hi ha vies molt plurals per construir aquesta proposta. Hi ha vies que tenen a veure amb la modificació de lleis orgàniques, hi ha que tenen que veure amb majories parlamentàries, hi ha vies que tenen que veure amb modificacions constitucionals, evidentment. Em dir d'això processisme? Jo crec un altre nou processisme? Menys ambició, que... segurament? No, no. no. no per, una, per una qüestió següent. Eh? Aquest país fa molts anys que té l'anel de, de, del reconeixement, té l'anel de poder decidir per poder construir una nova realitat. Uh, jo crec que s'ha estat, durant tot aquest temps, uh, el processisme, per dir-ho així, uh -huh. uh, ha marcat com fites no? i ha posat temporalitats però es marcava aquestes fites i posava temporalitats, no construïen el dia a dia per arribar allà. I nosaltres el que estem plantejant és just el contrari, és a dir, eh, com ho diríem, en aquest país hi ha un 80%, eh, posem un 80% que està a favor d'un referèndum. Hi ha un 70%, posem un 70%, eh, perquè això... Hi ha enquestes que ho diuen, però vés a, vés a saber, això s'ha de comprovar. No, no l'hem fet referèndum? Eh? No l'hem fet dir al referèndum? Home, jo crec que el que vam viure va ser una mobilització d'afirmació de drets eh, absolutament intensa, espectacular, amb un component de participació ciutadana enorme i, dic, i crec que amb decisions confuses i en competència entre partits dintre del govern es va malbaratar, malbaratar un capítol Segurament caldria un pacte amb el govern de l'Estat perquè, per dir-ho així, el referèndum se poguera fer amb les garanties que demanen els que no les possibiliten. Va falta, va falta... I això, mm, en quin any podria arribar? En quin any se podria, podrien sí, convèncer vostès ja. a un futur govern espanyol de fer aquest referèndum? Li puc dir dues coses sobre això. Eh? Una primera... Molt és... rapidetes, perquè si sí, no... Diré molt ràpidament. Uh -huh. Una primera és que nosaltres hem treballat, i crec que hem treballat com ningú, per posar això a l'agenda de l'Estat, crec ara mateix també sé que nosaltres vam aconseguir més suports internacionals que els que va aconseguir el govern de la Generalitat, ara això ho sé, i crec que hem avançat molt en majories a l'Estat, ara mateix un terç del Congrés de Diputats que podria votar a favor d'un referèndum a Catalunya, hi ha alcaldes i alcaldesses que, de les principals capitals de l'Estat que, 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 que recolzen això, hi ha eh, enquestes que apunten que hi ha una majoria de, de ciutadans d'Espanya de, que estan d'acord amb que això s'ha de poder solucionar així, però ara deixem-me una reflexió. Eh, si Josep Tarradellas eh, li haguessin preguntat vostè pretén aconseguir l'autogovern, eh, la recuperació de l'autogovern de Catalunya eh, pactant amb qui? Amb l'últim, el penúltim, perdoni, el secretari, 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 secretari general del Movimiento, eh, que és Adolfo Suárez, eh, li haguessin dit, bueno, vostè està plantejant una cosa que no és possible. Eh, I ho va fer. És a dir, que hem de la dignitat de país, la força de país, com per poder fer això. I no plantejar-nos combats, Uh, que al final acaben ser més argumentals que reals, perquè vostè em pot dir, és molt difícil aconseguir un referèndum pactat. Sí, però moltes vegades això t'ho diuen, gent que et diuen que es pot aconseguir una independència pactada. Avancem, dius, perdoni, eh, uh, o... avancem, no només li, li un una petita ironia i es catarrades, si això li va costar 40 anys. Però vaja, um també el segon punt parla d'agenda social i incideix d'una manera molt clara en aquesta agenda social. Uh, però, clar, aquí hi ha un problema. La majoria de les lleis socials que es van aprovar en la passada legislatura van ser totes recorregudes i suspeses pel Tribunal Constitucional. I la segona, com es paga això? El finançament d'això? És a dir, se pot fer una agenda social sabent que totes les pròximes lleis que aprova el Parlament de Catalunya poden ser suspeses davant del Constitucional mm. per, eh, perquè no són competència del Parlament de Catalunya, i després li posaré molts exemples en el seu programa, i sabem que no tenen finançament per pagar això, a Taradellas li va, li va costar la voluntat. Ah, de... Caram, el veig molt taradellista, vostè, avui. No, perquè la, la ironia m'ha semblat una mica injusta amb el personatge. Però, bueno... no, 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 al contrari. Ah, amb el moment històric que li va tocar sí, sí, viure, sí, sí, sí. que era bastant més complicat que l'actual, queda és complicat. Anem, anem a la pregunta que, que vostè m'estava afirmant. Encara que crec que a vegades la voluntat política de construir eh, és el realment important, i no d'intentar guanyar el partit que tens al costat del govern o guanyar, uh, eh, guanyar electoralment amb decisions que després et porten o no et porten. Però vostè em preguntava una altra cosa. Sí, si no? preguntava ah, per una agenda social ah, no, amb no, el Tribunal jo, Constitucional del davant sí, sí. Nosaltres i amb de finançament. Nosaltres teníem l'exemple pràctic que el Tribunal Constitucional o les intervencions del senyor Montoro, produïdes a partir de la llei d'estabilitat presupostària que per cert Convergència va votar a favor, quan sí, no sí. feia falta. Uh -huh. La intervenció de les finances de la Generalitat de Catalunya en aquest cas es fa per una llei que la Convergència va votar a favor quan a més hi ha majoria del PP. Nosaltres tenim experiència de que això és un obstacle, però no una excusa. És a dir, a l'Ajuntament de Barcelona hem vist com hem augmentat amb situacions també d'obstacles, eh, perquè la intervenció també es fa sobre les finances municipals en aquest sentit, hem augmentat un 50% la inversió social, mentre la Generalitat es seguia dedicant recursos a escoles d'escoles privades que separen l'alumne per sexe, nosaltres estàvem recuperant eh, escoles bressol. Amb els recursos que es treurien, per exemple, de reformar o remirar-se a tots els, tot els eixos escolars, eh, tots els acords escolars amb l'escola a privada o en escola concertada, es poden pagar, per exemple, els 1.500 milions no, d'euros no, que vostè però... diu que necessita no, la sanitat? No, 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 no evidentment... I d'on els traiem, aquests 1.500 milions d'euros? Bueno, primer, s'han de poder revertir les retallades que es van fer en el govern Mas, que es van consolidar en els pressupostos de pel Sí, que són aquests 2.300 milions, que a més a més ha fet en el cas de sanitat eh, són 1.000 milions i si els... Bueno, és igual. Però no, tant... això depèn de Montoro. Del ministre Montoro en aquests i del que no, vindrà... No, nosaltres doncs tenim, tots... tenim un problema de, de finançament i també de financiació. És a dir, tenim un problema... Nosaltres doncs estem en aquests moments eh, hi hagi crisi o ens diuen que hi ha recuperació, hi ha una cosa que sempre creix, que és la desigualtat. És a dir, cada cop veiem com els que eh, són menys tenen més i com els que són més tenen menys. I això, aquest creixement de la desigualtat és criminal en aquests moments a Catalunya quan tenim ja, yeah, és... però... No, però esperadíssima, ja li vaig, ja li vaig. Uh -huh. <laughs> però com es pot acabar en aquesta desigualtat no, però... sense pressupostos no, però... i sense que no, però... se... se no, però... no, però... el finançament de Catalunya? No, però per això deia que hi ha un tema de fiscalitat, o sigui, hi ha un tema de finançament i hi ha un tema de fiscalitat. El tema del finançament, el que apostem és per l'articulació la, d'una hisenda pròpia i solidària, que, per, que ens permeti recaptar tots els impostos, eh, i pel tema de, de fiscalitat el que estem dient és que estem uh, eh, set punts per sota en aquests moments a la mitjana de la Unió Europea uh -huh. i que, per tant, i set punts per sota amb una distribució molt desigual. És a dir, que, que per això li deia el tema de la desigualtat, és a dir, que en aquests moments fan falta polítiques que ens permetin adquirir els recursos, que ens permetin fer les polítiques socials que facin que un país no es construeixi sense la, la seva llibertat. me com no, podrem burlar el senyor Montoro, vostès, o aquí fora, o que el substituirà. Molt ràpid, l'última pregunta. És molt fàcil, eh, Barcelona. 50% més d'inversió social, Uh -huh. tres, eh, tres vegades més d'inversió per habitant i habitatge que la Generalitat de Catalunya el mateix uh -huh. el senyor Montoro això no vol dir que el senyor Montoro no sigui un problema uh -huh. deixi'm Barcelona... si acabar sí. això no vol dir que el senyor Montoro no sigui un problema nosaltres ho sabem millor que ningú però nosaltres no hem dit mai que es podia desconnectar al PP uh -huh. sempre hem dit que el PP o el fas fora o no el fas fora no et penses que des... et desconnectes i després no passa res perquè quan et penses això anem te l'acabes dir... trobant a la cuina anem de la Generalitat de Catalunya el 100% de recursos de l'Ajuntament de Barcelona depèn de l'Ajuntament de Barcelona i el 90% de recursos de la depèn del Ministeri d'Hisenda. Escolta, una cosa, l'última pregunta, perquè estem acabant, és sí, molt greu, com sempre... és impossible fer noves polítiques socials. No no, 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 jo li dic que sense un bon finançament jo és estic... molt difícil, li preguntava jo com estic... aconseguir-ho. Jo, jo estic convençut que quan hi ha prioritats polítiques i hi ha voluntat de superar obstacles i de no construir... Obstacles reals, eh? Vull dir, això és evident. Estem acabant. Perdoni. Hem de fer l'última pregunta? Sí, sí, faci, faci. Eh, com es pot eh, canviar, eh, com es pot aconseguir punts moltíssims que diuen en aquest programa que és el més gros de tots i segurament el que més paper ha costat imprimir-lo... Bueno, tampoc no és tan gran. El problema Bastant. és que els altres com? partits probablement no tenen gaire a de fer i és que mantenir el bucle i per tant com no, és aconseguir... no molt gran, i Home, gran, tampoc no és el problema. Però com, com es pot dir? aconseguir convertir en definit el, un, els contractes laborals, per exemple, quan no és competència de la Generalitat? Com sí. es pot aconseguir, per exemple, derogar les reformes de les pensions del paper del SUE sí, sí. i posar la data de jubilació a 65 anys quan no és competència de la Generalitat? Sí. Com es pot aconseguir fer inversions en infraestructures, per exemple, el corredor Mediterrani, quan no és competència de la Generalitat? Com es pot aconseguir eh tancar les nuclears quan no és competència de la Generalitat? Això és el que li volia preguntar i ja no, acabem. Val, -me contestar una perquè m'han posat tantes. Vinga una, vinga una. Nosaltres parlem de la construcció d'un espai social català i d'un marc de relacions laborals catalanes, i crec que la Generalitat aquí té un paper essencial. Ja n'hi ha prou de dir que no es poden fer les coses. Les coses es poden fer si hi ha voluntat política. I nosaltres, a més a més, estem, i per això construïm des de noves majories molt més àmplies, plurals, sobre consensos transformadors, per, a, per superar el marc estatutari actual que està esgotat i el marc autonòmic i per assolir noves competències. Però no es per, però esper, esper. no esperarem assolir noves competències per començar a construir en el present el futur el que ens mereixem. Molt bé. què és cases. això? I estem acabant? Ara no sé què és això. Pues mira, això és una travessa. Ah, sí. Aquí vostè que està dient que les enquestes s'equivoquen, tindrà l'oportunitat d'adjudicar el nombre de diputats que consideri convenient a cada una de les diferents opcions que es presenten en aquestes eleccions. Moltes gràcies. Vostè gracias. les contesta, vale. me les donarà el dia del debat vale. i les mirarem després de les eleccions. I recorde que les enquestes s'equivoquen, però l'optimisme exagerat de vegades també s'equivoca. Però faça vostè com ha jo, jo crec molt en el pessimisme de la intel·ligència i l'optimisme de la voluntat que pot transformar les situacions més dures i difícils. Pues això és molt bonic, i això així si acabem. I demà continuem amb aquestes entrevistes, entrevistant en aquest cas el candidat del PSC, Miquel Iceta. Gràcies per l'atenció i bona nit.